Bon dia i benvinguts al que és el tercer vídeo d'una sèrie de 3 sobre els errors més comuns en fotografia de viatges. En els altres dos vídeos hem parlat de la logística, que és preparar-se abans del viatge, la teòrica, que és saber com funciona la vostra càmera, i avui el que toca és parlar de la pràctica. Si us estan agradant aquests vídeos i, per exemple, voleu saber com fer millor fotos durant els vostres viatges, em podeu deixar les vostres idees en els comentaris i jo em pensaré si faig un vídeo o no. Que segurament serà que sí, perquè si m'ho demaneu, acostumo a fer-ho. Potser trigo un mes o dos, però ho faig. Començo a parlar de la pràctica. Doncs ja esteu en el vostre viatge i ja esteu amb la vostra càmera a les mans. Un dels errors més comuns i de més fàcil solució és treure la tapa. Perquè moltes vegades, i encara que sigui professional, a mi m'ha passat començar a disparar fotos i dir li passa alguna cosa a la càmera, mirar-la i veure que està la tapa posada. I en relació amb treure la tapa, l'error més comú és no netejar l'objectiu. Si aneu a fer fotos a la platja, si esteu a la muntanya, entra pols, si està plovent també us pot entrar aigua. Hi ha un munt d'elements que us emmerdaran a l'objectiu. Si li foteu una ditada, hi ha moltes coses. Per cert, el meu pare és un expert en no netejar mai l'objectiu i està tot ple de taques, totes les fotos que fa. Jo el que us recomano és que porteu un d'aquests, que és per treure bàsicament la pols, i si veieu que hi ha alguna taca d'una ditada o alguna cosa, un petit mocadoret de microfibra per poder netejar-ho. Els altres errors més comuns, i que jo també he fet en els meus moments de principiant i alguna vegada encara quan faig fotos, és sobretot el tema de la postura. I per ensenyar-vos del que parlo, me'n vaig a un altre lloc. La postura correcta quan feu fotos seria agafar la càmera amb les dues mans, una mà a la dreta per amb el disparador i l'altra mà sota l'objectiu per poder canviar la distància focal. Segon, és posar l'esquena recta per fer fotos, posar els colzes ben enganxats al cos, a l'ull, al visor, i així ja esteu llest per fer les fotos. Ara, si voleu un toc personal en la postura per fer fotos, el meu estil és posar el peu dret al davant, marcant la direcció cap a on estic fent la foto, i el peu esquerre al darrere en un angle de 90 graus. Per mi aquesta és la postura més còmoda. Hi ha moltes formes de tenir una postura correcta quan es fan fotos, i per mi els pitjors errors que he vist en postura és anar amb l'esquena doblegada, amb els peus creuats, fer les fotos amb una sola mà, mirar contínuament la pantalla per fer les fotos en lloc d'estar mirant pel visor, i algunes altres rareses que he vist en gent fent fotos. Depèn del viatge i de quin tipus de fotografia esteu fent, hi ha una sèrie de postures que són especials per a cada ocasió. Per exemple, si sou fotògrafs de naturalesa, possiblement adoptareu la postura del franctirador, que també és una postura que acostumo a fer jo quan estic en una sessió de fotos de moda, sempre tirat pel terra. I després tinc dues postures especials que avui comparteixo amb vosaltres. La pantera negra, que és la versió de la postura correcta, però ajupit. I és anar balancejant el cos endavant i endarrere, i fins i tot anar fent passes fins a trobar el punt exacte en què vull fer la meva captura. I l'altra posició especial és la mantis, que seria una versió horitzontal de la pantera negra. I per equilibrar, quan estic balancejant el cos d'esquerra a dreta, normalment el que em passa és que també aixeco els colzes, separant-los del cos, amb el que semblo acabar en una mantis fent una dansa. Cadascú té més o menys alguna postura especial en la que es sent més còmode fent fotografia. És qüestió de que amb la pràctica vosaltres trobeu la vostra postura favorita. Altres errors comuns que hi ha quan fem fotografia de viatges en la pràctica és que hi ha gent que confia massa en la pantalla LCD de la càmera, i això no és correcte. Hi ha una sèrie de coses que haureu de confiar més en el vostre ull que en el que veieu en aquesta petita pantalla. Però sí que hi ha una cosa que hauríeu de mirar a la vostra pantalla i és l'histograma. Pot semblar una mica complicat, però quan aconseguiu llegir bé l'histograma és quan fareu les fotos amb un balanç de llums i d'ombres correcte. Després també està el tema del trípode, si ens l'emportem o no. I la resposta és depèn de quines fotos esteu fent o de en quin lloc esteu. Jo tinc una relació amor-odi amb els trípodes, i és que si estic de viatge no m'agrada anar carregant amb el trípode perquè sé que només el faré servir una o dues vegades com a molt. Però hi ha un tipus de fotografia que requereix del trípode i és fer llargues exposicions. Per exemple, per aconseguir un efecte sedós de l'aigua o quan voleu fer timelapse d'alguna cosa. Ja us dic que jo acostumo a portar-lo poc. Ara, la cosa canvia quan es tracta de fer vídeo amb la càmera, perquè aleshores és evident que necessito el trípode. També és bo el trípode si esteu disparant amb velocitat baixa, perquè us ajuda a estabilitzar la imatge i que no surti moguda. I per anar acabant, i no desfer-me de suor aquí,
És un parell de coses que, més que errors, són producte de la falta d'hàbit al fer fotos. La primera seria no repetir fotos. Potser arribem a un lloc, fem una foto, per exemple, d'un santuari, i ja està, no en fem més. N'hauríem de fer més. Ja sigui repetint la foto des d'un altre angle, repetint la foto des del mateix lloc, per si la casa ens ha sortit borrosa o desenfocada, i justament el contrari seria fer moltíssimes fotos. No cal fer fotos de tot i fer-ne 10 o 20 o 30, perquè després per seleccionar les fotos serà un patiment. A més que després què feu amb totes aquestes fotos? Perquè per fer un àlbum de més de 1.000 fotos us sortirà car. Ara sí, ja està. I per fer-vos un resum d'aquests 3 vídeos, hauríeu de tenir en compte els 3 pilars més importants que són la logística. Abans de sortir de viatge, assegureu-vos que ho teniu tot carregat i en condicions. La teòrica, que seria assegureu-vos de que la càmera està en perfectes condicions, de que teniu tots els paràmetres bé i aneu revisant de mica en mica com esteu fent les fotos. I la tercera és la pràctica. I amb el tema de la pràctica el que heu de fer és sortir, viatjar i fer moltes fotos. Ara sí, ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!